carretó, aquesta vela que ja s'infla en aquest vent, que moltes gràcies per aplaudir-los, exacte, un fort aplaudiment per aquest primer carretó que passa. Ha superat les dues primeres curves, ara falta la tercera. Hi ha algú que comença a treure la llengua i no és la Mainada especialment. Ja els tenim aquí. Ja ara veurem com aquestes pastisseres, això va increixent el ritme. Hi ha una roda que fa d'allò un fort aplaudiment, que estan pedalant fort, eh? Fins de Carla! Les pastisseres de Baià, que és el que baixa, i van ràpids, amb uns rens, i s'ho han agafat amb ganes, aquests. Això serà un vist i no vist. Un aplaudiment pel Luis, el Diego, i crec que és el Pau, que baixen correcte. Traguem la llengua. Ciutat, veig que en Pep té ganes de velocitat i agafar aire. Veurem això, si s'acaba desintegrant o arriba al final. Jo crec que aquí la curva. Vinga, Pep, marxa aquí la food truck de Baià. I és que a part de l'elaboració hi ha la il·lusió que reconega amb un aplaudiment el seu pas per al concurs de carretons 2018 de Baià de Montcal. El darrer revolt, el gelaters que el supera amb molta nota, molt bé, nois, recta final que aborda en Pallari. Vinga, l'abella, que ja ve, que és una abella i potser no ho és. Fins que no el tingui aquí davant, això, perquè ara mateix la comunicació ens ha fallat una mica. Va, un aplaudiment per aquesta llibertat que està evolucionant pels carrers de Maià, que no ens en falti mai. Una abella, ja us ho deia, això, ja us ho deia, que era una abella. Sí senyor, veig una mare molt motivada, també, sí senyor, sí, m'agrada, ara baixa això. Aplaudiment del seu pas per davant del públic congregat aquí a Baià de Montcal. Carai, noi, això ha agafat amb brinzit, eh? El freno, Batman, ai! Vinga, que ve el rebol més difícil. Anem minorant la marxa, molt bé, està totalment controlat. Bueno, potser que no frenem tant, vinga, em porten com si fa. Molt bé, últim esprint. Croqueta. Estat de velocitat. Aviam si se senten els aplaudiments del públic. Molt bé, noia, superat aquests primers revolts, us queda el més complicat, el que és ben tancat, el que us portarà fins a la plaça del Pallari. Ei, ho heu fet fenomenalment bé. Un fort aplaudiment. Sí, senyor, superat aquest entrebanc. Primer revolt aconseguit. Ho veu com brinca, això? Plim, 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 plim. Ai, que el veig assegador. Ara s'ha girat el Turbolego. Turbolego! Aquests tenen les mides apreses al poble, eh? Han baixat en mig... Ves que no agafi embranzides, s'aixequi. Oh, però jo veig tres pares aquí que controlen. Penseu que són 15 tripulants. Un fort aplaudiment. 15 tripulants. Fins als tres que hi ha darrere que aguanten que la cosa no es desintegri. Ai, que maco. Al carrer de la Gresca s'hi ha de portar una mica de xou, eh? Veig aquí gent amb cordes, gent que va mirant-se. Molt bé, la baixada està sent molt completa. Aplaudiu-los, animeu-los. Aquestes tasses, fot una pressa, si us plau. Joan, és la primera vegada que veig corrents. Vinga, Joan, va! I surt a tota fava. Aquest sí. Epa, brigat fort! Que ja baixes, aviam si perdràs els bolsos. Que ara farem l'agost aquí. Els bolsos! Un aplaudiment, la brigat fort!